Avui ha hagut una reunió amb el districte de Sant Martí en el qual, per un costat, s'ha explicat la decisió unilateral del barri de que ja hi ha un procés de desobediència civil que va començar amb la recuperació veïnal d'aquest projecte a 5 mesos després de que l'Ajuntament ho tanqués. O sigui, estem molt clar i s'ha comunicat que independentment de com vagi el judici, la gent resistirà a un eventual desallotjament, s'iniciarà tot un cicle de mobilitzacions i, a més, en el cas de que aquest espai se desallotgi i es tornarà a ocupar, una vegada les que facin falta, perquè hi ha un posicionament clar de totes les organitzacions del Poble Nou. I per un altre costat, l'Ajuntament ha explicat que està fent un procés, diguem, de negociació amb la propietat per tal d'adquirir la Flor de Maig, amb la idea de fer un model com Can Batlló, de cedir-lo per l'autogestió del barri. No? Diguem que aquesta és la reivindicació que es porta fent des de que es va començar aquesta recuperació veïnal, així l'hem dit des del primer moment, i entenem que ha d'arribar a algun lloc. Sí que és cert que s'esperava que hi hagués ja alguna conclusió clara d'aquest procediment de negociació i no s'ha arribat a cap lloc. Està clar que d'una manera o una altra la gent continuarà estant a la Flor de Maig amb el suport legal o sense el suport legal. No? Diguem que això és així. Tenim pensat, doncs, en el moment en què hi hagi una sentència, doncs tenir una reacció ràpida per poder defensar l'espai i per poder deixar clar el nostre missatge de que volem l'estada permanent a la Flor de Maig i per tant que no marxarem. L'altre dia vam fer un mural aquí sota de la Flor de Maig amb motiu d'aquesta solidaritat intercasals o interateneus i sí, una mica mostrar que el problema de la Flor de Maig és un problema que passa a Barcelona, passa a tot arreu, i per tant, doncs, com més juntes estiguem i més fortes, doncs millor. Moltes vegades amb aquestes lluites de caràcter urbà i a nivell de barri, sempre tots els processos veïnals s'han de sentir identificats i en aquest cas no és menys. També és veritat que com que és una mica llunyà, i no, és a dir, nosaltres estem molt per lo nostre, per dir-ho així, però sí que d'alguna manera moltes de les coses que es fan allà ens emmirallem i evidentment que tenir una victòria veïnal com la que han tingut a Gamonal seria perfecte. Col·lectius i persones que vulguin donar suport a la Flor de Maig, doncs benvingut serà, i que això és una carrera de fons i que esperem que acabi amb la recuperació permanent i que anem de veritat. La Flor de Maig!